Estimats germans i germanes, després de les festes de Nadal i d'Epifania, avui la litúrgia ens proposa la celebració del baptisme de Jesús com a tercera gran manifestació de la predilecció de Déu sobre el Jesús de Natzaret. En el fragment evangeli que hem escoltat, Sant Marc ens ha narrat el fet de Joan Baptista, que vora el riu Jordà practicava un baptisme de conversió, i de com Jesús s'hi presentà per ésser també ell batejat per Joan. Podríem dir que en aquest passatge evangèlic s'hi poden distingir dos nivells possibles i complementaris de lectura. Un, purament humà, i un altre il·luminat i interpretat a la llum de la fe. La part més humana reflecteix l'home Jesús de Natzaret, el fill jueu, fill d'uns pares, com molts altres, que viu com qualsevol jove del seu temps, participant a les tasques familiars, assistint a la sinagoga a les reunions religioses del dissabte i on comença a prendre consciència de la necessitat de fer quelcom pel seu poble per acostar-lo més a Déu i alliberar-lo de tots els seus contratemps. Ja d'antic, el poble jueu més fidel a Déu confiava que el Senyor, el Déu que s'havia manifestat als seus avantpassats, i els havia alliberat de l'esclavitud d'Egipte i que no havia abandonat mai el seu poble, un dia es manifestaria més plenament per alliberar-los també a ells de tota esclavitud i de tots els mals que els afligien. Aquesta era l'esperança que es mantenia ferma en bona part del poble senzill d'Israel. I és aquesta esperança que ressona punyent en el jove jueu que és Jesús. A la sinagoga, escolta atent la paraula dels profetes que es llegeix cada dissabte i s'adona que el poble fidel és com un ramat sense pastor i creu sentir-se interpel·lat per una crida personal de Déu. Pren consciència de la missió que Déu, el Pare, li encomana, la d'anunciar la bona nova de salvació al seu poble d'Israel. Bona nova que ha de canviar la vida de l'home que l'acull i es posi en camí per establir ja des d'ara el regne de Déu. I Jesús deixa tot el que feia per dedicar-se plenament a la predicació d'aquesta bona nova. És aquesta la perspectiva, podríem dir, humana del fet que avui reflecteix l'Evangeli. Però hi ha una altra lectura més profunda, més espiritual i misteriosa, i no menys veritable, que és la que descobrí la primera comunitat cristiana i que avui nosaltres celebrem. Descobrir que en aquell home Jesús de Natzaret es manifesta i es revela plenament l'amor de Déu per tota la humanitat. Aquesta afirmació resultaria agosarada si no creguéssim que Déu ho pot tot i pot viure, parlar, estimar, sofrir, lluitar i salvar a través d'un home. El Déu que ningú no ha vist mai es fa present i es fa home en Jesús de Natzaret. És la descoberta agosarada de la primera comunitat cristiana i la que fa l'Església a través dels segles. Creure i dir que Jesús és el Fill de Déu i que en ell hi ha la plenitud del seu esperit. Ben cert que no hi ha cap explicació racional que justifiqui aquesta fe. És un convenciment que només pot adquirir el qui fa camí amb Jesús, segueix els seus ensenyaments i procura identificar-se amb la seva vida.
El dia del baptisme de Jesús vora el Jordà, de fet, ningú no cregué en Jesús, malgrat l'evangelista ens digui que Déu es manifestà tot declarant que aquell Jesús era el seu fill estimat. Creure que en Jesús hi ha la presència vivificant de l'Esperit i que és el veritable fill de Déu serà fruit d'un llarg camí de la primera comunitat cristiana i conseqüència d'un procés de fe. Procés que portarà els apòstols i els primers deixebles a veure en aquell fet a vora el Jordà el signe anunciador del que ells descobriren després. Com a conclusió d'aquest comentari, podríem veure el que ha pogut significar també per nosaltres el baptisme. Fou un inici i un camí, com una llavor que ha de trobar després la seva realització. Un fet que també pot tenir dos nivells de lectura, el purament humà i el sobrenatural. El primer seria la de rebre el baptisme per poder formar part d'una institució que es diu l'Església. I l'altra, la de creure fermament que per aquest fet del baptisme Déu ens manifesta el seu amor de predilecció, tot fent-nos de veritat els seus fills estimats, portadors del seu esperit que dona vida. Fet que a la vegada ens interpel·la a ser, a imitació de Jesús, dins d'aquest nostre món tan ple de dificultats, de misèries i d'esclavituds, predicadors de la bona nova com a ferment d'esperança a través de la nostra paraula, però, sobretot, a través del nostre comportament i exemple de vida. Que Déu ens ajudi i ens doni la força per mitjà de la seva gràcia per poder portar-ho a terme. Que així sigui.